Hola, em dic Juliette i tinc 9 anys. Visc al carrer Girona 6 de Barcelona. Tinc un germà, un conill i un hàmster. I quan tinc de venir aquí 4 dies, el que em cansa és preparar el vestit per demà, la nit, o els pantalons i la camiseta. Que aquí no hi ha res nostre. Podrien així i que tu a casa del teu pare poguessis obrir i quedes així com una estanteria. Thank you.